Se encontraron en la arena los dos gallos frente a frente. El gallo negro era grande. Per a nosaltres, l'Escola Les Carolines, les Jornades de la Memòria, ha suposat una oportunitat d'obrir aquest projecte a la comunitat educativa. Hem compartit tot el treball, els productes finals que hem aconseguit fer gràcies a haver participat en el projecte Cantar per a no oblidar. Hem creat espais per a trobar-nos en diferents famílies, escoltar els seus testimonis i també per a nodrir-nos de persones expertes i ampliar un poc l'horitzó dels nostres coneixements sobre aquests temes. El ejército del Ebro, rumba, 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 la. El ejército del Ebro, rumba, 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 la. Entenem la memòria democràtica a les Carolines com un element indispensable en la construcció dels valors dels drets humans i de la memòria democràtica. Treballar la memòria democràtica a les Carolines ens ha servit per donar veu i sentit a les històries que han sigut oblidades, reprimides durant el període del franquisme i també ens ha ajudat a apropar-nos a les històries dels nostres familiars que conviuen amb nosaltres ací a les Carolines. Aquest projecte també ha servit per construir en el nostre alumnat un sentit crític, un esperit de justícia, de reivindicació amb el que no ens agrada, el que no ens senta bé. Treballar la memòria democràtica, al cap i a la fi, és dotar a l'alumnat d'un esperit crític, d'un sentit de reivindicació enfront de les injustícies. En aquestes jornades hem tingut l'oportunitat d'escoltar a Adrián Blas, una persona experta que ha estat més de 30 anys estudiant les deportacions que van patir valencians i valencianes als camps de concentració nazi. També hem tingut, per exemple, a Luis Pomer, un familiar de l'escola, professor de la Universitat de València, que ha publicat un llibre sobre un familiar seu que va participar en el moviment del maquis, la guerrilla. Ha contribuït d'aquesta manera a la necessària tasca de recuperar memòria i de tornar a posar en valor la lluita de resistència que moltes persones van estendre en el temps en contra de la dictadura franquista. Per altre costat, hem obert espais de diàleg amb famílies de l'escola, com Jaume Grau, un dels iaios d'una xiqueta de segon de primària, que ens ha compartit el seu testimoni, el treball de Jaume i del seu germà sobre son pare i el seu iaio és extraordinari. Tota la memòria també que han recuperat sobre el patiment que va sofrir en primera persona el seu pare en els camps de concentració, tant de França com també Mauthausen. Avui hem escoltat a Paqui Espí, una de les iaies d'una de les nostres alumnes de quart de l'ESO, que ens ha contat en primera persona el que va suposar per a ella viure en un context de repressió franquista, de pobresa, de fam, de dolor, d'injustícies, i gràcies a la seva veu ha passat a primera persona totes aquestes coses que hem tractat que el nostre alumnat aprenguera. Jornades de la memòria democràtica en aquest projecte a les Carolines m'han dut coses molt boniques, ja que he recordat a familiars de la postguerra i de la Guerra Civil Espanyola que no sabia que tenia, descobrir i aprendre les seves històries, perquè són molt interessants i molt intrigants, m'ha paregut molt bonico i que serveix per al dia de la vida. Pero el rojo era valiente. No és el mateix que ho contem nosaltres com a mestres o que puguem llegir-lo en un llibre a que una persona propera, un familiar de l'escola, pugui posar en paraules tots aquests sentiments i valors i a més d'una forma tan meravellosa com ho ha fet avui Paqui. Qué desencanto. Si me borrara el viento lo que yo canto, se mira